Hola, molt bona vesprada, tres de magazine a Teresa Font, i tornem així a l'exterior. Estem així davant del pàrquing del Col·legi Gregori Mayans. Aquest és el mural de la diversitat. Love is love és el lema d'aquest mural, que és obra de l'artista Fluch. I per què estem així? Perquè ha tornat a ser agredit. Una nova mostra de l'LGTBI-fòbia, podríem dir, d'atacs contra la igualtat entre les persones. I nosaltres estem així perquè s'ha convocat als mitjans de comunicació per a simbolitzar el rebuig a aquest tipus d'atac. I qui no podia faltar a la cita és el propi autor, Fluch. Bona vesprada, Fluch. Bona vesprada. Bueno, parlem mantenint la distància de seguretat. Bueno, Love is Love sembla que no li agrada, no sabem, anem a dir a més d'uno, perquè no sabem l'autoria d'aquests atacs, que ja són tres, crec, que els atacs. Sí, és la tercera volta que ha sigut atacat. De fet, estava en blau marino i, com comentàvem abans, vaig vindre dos dies abans per a repintar-lo i l'havien tornat a atacar de nou en un color plata. Sembla que hi ha alguna persona, bueno, no sé dir persona o algú que no li apanya, però bé, sempre hi ha gent que aquestes coses no li acaben, i el que hem de continuar nosaltres és lluitant per demostrar que tot això és el que hem de fer i el camí que hem de seguir. Clar, tu tens la teua agenda, vens quan pots a Gandia a refer la teua obra d'art. Exactament va ser, els atacs són pintades que tapen aquesta part d'ací, sí, que són aquestes dues xiques que estan besant-se, una imatge estreta d'una manifestació que volien simbolitzar, que de fet crec que ni eren parella, però això té més valor encara, simbolitzar aquesta igualtat entre les persones, independentment de la seva orientació sexual o identitat de gènere. És l'atac que vol tapar esta imatge, i crec que se li va donar un tractament, però això no evita, no?, els atacs. Clar, és un mur que està a peu de carrer, està així molt propet, és un mur que la veritat que jo estic molt content perquè dona molta vida i molt de color, està perquè està prou fastidiat. I la veritat és que sí, sempre van atacar a les dones, i com deies, és un homenatge a dues persones heterosexuals. Aleshores, a mi em causa moltíssima gràcia que la gent que vaig atacar aquest mural, perquè hi ha gent, dos dones besant-se, és precisament el contrari. Vull dir, estarien atacant-se a si mateixa, no? És a dir, atacant la heterosexualitat. És aixina d'estúpida la persona que, o les persones que es dediquen a atacar això, perquè trobo que s'ha de dir aixina. Són persones ignorants i incultes que no tenen cap criteri per a fer això. Jo no sé si tu, com a artista, en este art urbà, l'art accessible completament a la ciutadania, estàs acostumat a aquest tipus d'atac, o no és habitual, o sí? A veure, com a artista urbà, sempre, al estar al peu de carrer, sempre passen coses, no? Vull dir, és una cosa que els artistes tenim en compte des de sempre. Vull dir, tu treballes al carrer i estàs exposat a que la teva obra siga atacada. Moltes voltes poden vindre a atacar una, dos, tres, quatre voltes. En aquesta ocasió, és la càrrega, el missatge és el que estan atacant. Aleshores, per això és tan important. A mi no me suposa res que m'ataquen un mural, perquè estic acostumat. El que em suposa a mi és que estiguen atacant els drets i les llibertats de les persones. Això és el que preocupa. Fluch, moltes gràcies. Esperem que no te donem més feina en refer este mural, i sobretot que puguem parlar de complet respecte en el dia rere dia. Moltes gràcies. A vosaltres, moltíssimes gràcies. I nosaltres continuem, perquè també ha acudit a esta cita la regidora d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, Juana Navarro. Juana, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, volvemos a hablar d'una actitud irrespetuosa, d'un ataque a la igualtat entre les persones. Love is love ha vuelto a ser atacado. Y eso, pues, no es nada agradable, ¿no? Claro, yo me pregunto, ¿a quién le puede molestar una obra de arte en la calle? Que pasamos por la calle y podemos disfrutarlo. ¿A quién le puede molestar una expresión de amor, además? ¿Qué es lo que representa esta obra de arte? Sí. Pues es lamentable que esto nos está diciendo que siga habiendo LGTBI-fobia en la sociedad. Y esto nos indica que tenemos que seguir trabajando por una sociedad en la que se respete la diversidad, una sociedad más igualitaria y una sociedad en la que podamos vivir en libertad. Es lamentable que siga existiendo este tipo de conductas. Además, en España, que es pionera en el respeto a la LGTBI, pionera en el matrimonio gay, o sea que... Pero fíjate, aún aparecen este tipo de conductas que son muy lamentables. Claro. Eso, Juana, hace más importante el trabajo que se ha realizado desde el departamento para educar en valores de respeto total entre las personas y inculcar esos valores en edades tempranas, que es como ir poniendo la semilla
no sé, empodera aún más, ¿no? Empuja aún más a trabajar con más ganas si cabe en esta línea. Sí, sí, por supuesto. Esto hay que empezar desde la infancia, en explicarles lo que significan las siglas del LGTBI. Se está haciendo en los colegios, cuáles son sus símbolos representativos de cada identidad LGTBI. Se trabaja contra el bullying que pueden tener algunos niños que a lo mejor pueden ya tener indicios de que son del colectivo LGTBI. O sea, se trabaja para el respeto, a las personas, sea de la raza que sea y sea del colectivo del LGTBI que sea. Sí, es fundamental, y eso es desde la base, desde la infancia. Y luego a la sociedad en general, por supuesto que estamos trabajando. Vamos a crear una revista LGTBI en donde la gente se puede informar de películas del colectivo, de literatura, de personajes importantes en la lucha por la igualdad de los derechos de LGTBI, y entonces, o sea, vamos a hacer vídeos, todo en plan digital, ya que ahora estamos ya en el mes del orgullo, pues sí. Como no podemos hacer un festival, vamos a hacer un montón de actividades, pero a nivel digital. Perfecto. Bueno, a seguir trabajando, Juana, muchas gracias. Gracias a ti. Ja veu, Love is Love és el nom d'aquest mural que veiem, que és obra de Fluch, Love is Love. I afortunadament la majoria de la ciutadania de Gandia i de per extensió de tota la comarca de la Safor es manifesta respectuosa en la diversitat, i és que la diversitat enriqueix qualsevol societat. Bueno, estem amb Nahuel González, regidor de Cultura, no podes faltar a la cita per a dir ya hay prou d'atacs a la diversitat, ¿no? Efectivamente. Primer que tot, agrair a l'artista, ¿no?, la seva voluntat gratuïta d'arreglar el mural per quarta vegada, i dir que aquests atacs ens fan més forts, ¿no? Ens fan reivindicar més l'art urbà, ens fan reivindicar més aquesta causa molt, molt justa, ¿no?, i molt digna, i per tant, aquell que estigui atacant, que sàpiga que tindrà la resposta de tota la ciutadania de Gandia, de l'Ajuntament i d'aquest consens, ¿no?, que és el Consell de la Diversitat, liderat per la regidora d'Igualtat, perquè en Gandia és una ciutat respectuosa, una ciutat tolerant, i anem a pintar més colors i més figures per la igualtat a la ciutat. I li deia jo a Fluch que esperem que este siga ja l'últim atac, però siga com siga, continuïu treballant des de la cultura, ja saps, esos missatges d'igualtat amb un treball transversal. Efectivament, jo crec que hem de portar al Consell de la Diversitat, no?, també com reivindicar més encara este mural, però el Servei Sobre Ampolla continuarà. Tenim un mural pendent ara a favor de les persones sanitàries relacionat amb el Covid, no és el mateix tema, però també reivindicant sempre temes socials, sí. I pensem que l'art i la cultura han d'estar al servei de la societat i sempre per a millorar-la. Per tant, és important continuar aquesta tasca. El Servei Sobre Ampolla continuarà durant l'any 2020 en menys actuacions, també perquè pensem que pressupostàriament n'hi ha que prioritzar un altre tipus de despesa, però el missatge sempre serà social i anem a continuar en la cultura. Bueno, moltíssimes gràcies. Així veiem, podríem dir les tres persones que encapçalen el que és la lluita des de la manera oficial en l'Ajuntament de Gandia, amb la implicació de l'artista urbà Fluch, Juana Navarro, regidora d'Igualtat, Nahuel González, regidor de Cultura, Fluch, artista urbà, que representen esta lluita per la igualtat de les persones. Seguim en el test de magazine i des del pàrquing del Gregori Mayans ens hem traslladat fins a el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. I durant els pròxims dies d'esta setmana tornarem a este espai. Per què? Perquè este espai i la família que ací vivia, la família d'Esborja, van a ser els protagonistes en el programa Ser Història, de la cadena SER, un programa que s'emetís per la 1584 de Onda Media i la 104.3 de FM a nivell estatal. Nacho Ares, el periodista que conduís i presenta este programa Ser Història, dedica este cap de setmana el seu programa a la família dels Borja. Parlarà de la part més positiva de tot el que ha aportat aquesta família a la nostra història, a l'activitat econòmica i altres aspectes històrics, però també d'aixòs mites, de la part més oscura que sempre envolta a la família dels Borja. Un programa que tindrà diversos convidats i amb ells anirem parlant avui, demà i després demà en este test de magazine a Telesafor. I, clar, en parlar del Palau Ducal, estarà aquest edifici ben representat per Balbina Sendra, que és la seva directora, i també per la seva historiadora de l'art. Ella és guia d'ací del Palau Ducal, és responsable de la programació, Estela Pellicer. Estela, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja s'acosta la cita. Esta matinada
d'este cap de setmana, del dissabte al diumenge, Ser Història, per a parlar de la família d'Esborja, del Palau Ducal. Jo suposo que com a guia, com a historiadora de l'art, com a responsable de la programació del Palau Ducal, tot un plaer, no?, participar en un programa radiofònic d'àmbit estatal, no? Exacte, la veritat és que ha sigut tot un plaer donar a conèixer el Palau Ducal i la família Borja a nivell estatal, una família que realment ha sigut una família molt famosa, pot ser la família valenciana més internacional que hi ha hagut, entonces, per a nosaltres ha sigut un plaer donar a conèixer la família que va viure a Sigandia, el Palau Ducal, a nivell nacional i a més en un programa tan important com és Ser Història, no?, que analitza la història d'una manera tan professional. Sí. Podríem dir professional i a peu de carrer, no?, que és fer atractiva la història, i jo crec que parlant de fer atractiva la història, el que deia jo, està a part de la part més oscura de la família que sempre envolta la família d'Esborja, però hi ha molt a dir de la família d'Esborja i sobretot de la dona, de les dones de la família d'Esborja, veritat? Clar, de les dones en general n'hi hauria molt que dir perquè no s'ha dit l'historiografia en general. Aleshores, crec que és una manera de reivindicar part de la nostra història. Sempre s'ha obviat la meitat de la història perquè s'ha obviat els personatges femenins. En el nostre cas, el que ens pilla més a prop és les dones de la família Borja, que malauradament, pel fet de ser dones, sabem molt poc d'elles, però del que sabem són dones que van ser molt importants i van fer una personalitat i van fer una tasca molt, molt important. I a més van prendre moltes decisions que van ser claus per al desenvolupament de la història. Per exemple, tenim dos figures femenines, com són Lucrecia i Maria Enríquez, que a més van ser les protagonistes d'aquest cicle de les dones en el territori Borja que es va iniciar, que va implicar així al Palau Ducal, i que tant d'èxit i tant d'interès ha alçat, no? Sí, l'any passat, en commemoració del 5è aniversari de la mort de Lucrecia, vam aprofitar per fer un cicle dedicat a Maria Enríquez i a Lucrecia Borja, perquè realment van ser contemporanis en el temps, de fet van ser cunyades, eren cunyades, no? I a més tenen un paral·lelisme molt important perquè les dues van ser duqueses. Lucrecia va ser duquesa de Ferrara i Maria va ser duquesa de Gandia, i a més van fer llavors molt importants dins del ducat. Què és el que realment es desconeix d'elles, no? Es parla molt de com seria Lucrecia, de la llegenda negra, no?, de Lucrecia, però es parla molt poc de realment com era Lucrecia i del seu paper com a duquesa de Ferrara. I a més, estem parlant de la família d'Esborja, que es du a parar d'aquesta part de la història, dels personatges, de les persones, però també, dic, tu eres historiadora de l'art, estem parlant també de la família d'Esborja, que comporta un patrimoni històric, artístic, arquitectònic, important, que també cal posar en valor. Sí, de fet, si no haguera existit Maria Enríquez, no haguera existit gran part del patrimoni que tenim a Gandia, perquè gràcies a Maria Enríquez coneixem la segona... Es va acabar la col·legiata amb personalitats dins de l'art en aquell moment tan rellevants com el constructor Pere Conte. Pere Conte, perquè la gent se faci una idea, construís en València la Llotja de la Seda, que avui en dia és patrimoni de la UNESCO. Vull dir, ell va acabar la col·legiata, després també va estar l'escultor Damià Forment fent la portada dels Apòstols, i això va ser molt important perquè va introduir el Renaixement a Gandia. Realment el Renaixement a la resta de la península va arribar per València, i un dels primers llocs on va arribar va ser justament a Gandia. I després el pintor de Pau de Sant Leocadi, que en algunes obres de Santa Clara encara n'hi ha algunes tables, i que malauradament el retaule que hi hauria a l'altar major de la col·legiata es va perdre. Per tant, suposo que tot un luxe participar en aquest programa de història. Jo suposo que faltaria temps per a contar-ho tot, no? Sí, clar, molt de temps. Sobretot per lo interessants que són les dones de la família Borja, i també perquè encara... A pesar de tot, jo crec que faltaria rascar molt més, no? Manca molta informació, però per el fet de que la historiografia té un deute en elles, no s'han estudiat prou,
Simplement per el fet de ser dones. I de l'únic que sabem és perquè realment, bueno, ells van tindre, elles eren més privilegiades, no? Perquè eren, perteneixien a una família noble. De la resta de dones sí que no sabem, sí que no sabem res. Perquè alguna vegada hem comentat, quan parlem de la família Borja i precisament de la figura de les dones, que elles podrien haver tingut una vida completament tranquil·la, contemplativa, no? I estaven en els jocs de decisió, amb un pes específic important, volien tindre una part activa en aquesta part de la història, no? Clar, la societat volia que les dones foren, com tu dius, no? Volien que es dedicaren a la vida contemplativa i realment es dedicaren a ser mares i a estar en casa. L'únic que servien era per a continuar en l'estirp. Però elles van prendre decisions molt importants. Realment, en el cas de Maria Enríquez, inclús, es va plantar i li va plantar cara al seu sogre. El seu sogre era el papa. Era la persona més important que hi havia, la que més poder tenia en el món. Aleshores es va plantar perquè el que volia el papa Alexandre VI era que el tercer duc de Gandia, a la mort del segon duc, el marit de Maria Enríquez, fora el seu altre fill César de Borja, però Maria Enríquez va dir que no, que ja es quedava així com a duquesa regent, esperant que el seu fill arribarà a la majoria d'edat i poguera ser duc. Veiem que moltes coses interessants, que de ben segur hi ha per a parlar molt i molt per anar descobrint, com acabes de dir, però de moment ser història, este cap de setmana, pues una pincellada per a recordar la importància de la família dels Borja i que el seu escenari el tenim així, en Gandia, en el Palau Ducal. Estela, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ja anem a rematar, perquè estem parlant del Palau Ducal, estem parlant de la família Borja, recorden, Ser Història, programa en la cadena SER, este cap de setmana matinada del dissabte al diumenge. I clar, sempre que venim així, volem parlar amb la directora del Palau Ducal, Balbina Senda. Balbina, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, veiem que Estela coneix perfectament, és una passió el que hi ha. Jo crec que això ho teniu tot l'equip del Palau Ducal, és una passió per la història, el que suposa, no? Este Palau Ducal, la família del Borja, i el potencial que té aquest espai el teniu completament clar i això s'ha de transmetre. Sí, jo crec que ho tenim molt interioritzat. Sempre que parlem, i sempre parlem molt a gust, i sempre ens falta el temps per contar coses, sí, jo penso que tot l'equip del Palau Ducal té molt interioritzat es Borja, té molt interioritzat la llavor des Borja, tant homes com dones de la família, la importància de la seva història, el fet que foren una família universal, però després té molt de, més que interioritzat, té un carinyo especial per aquest projecte que és en si el Palau Ducal dels Borja, que és la representació d'estos Borja a Gandia i que, com tu has dit, és un edifici emblemàtic visitat actualment, bueno, no diria actualment perquè actualment les coses no estan com per donar xifres, però en un any normal per 58.000 persones. És a dir, és un espai molt relacionat amb la família i que, per suposat, l'equip estima moltíssim. I ara l'oportunitat que jo crec que s'ha d'aprofitar al màxim a través de les zones radiofòniques en Ser Història, en la cadena Ser, aquesta oportunitat d'obrir-se a tot l'estat espanyol, a tota Espanya, per a parlar d'aquest edifici, no? És una oportunitat molt important per al Palau Ducal. El Palau Ducal fem moltíssima promoció, treballem moltíssim en vídeos per poder eixir, treballem en spots de qualsevol tipus, carteleria en tal, però n'hi ha coses que tenen el seu pes i el seu pes és un mitjà estatal. És a dir, parlar d'esborja a nivell nacional en una persona com Nacho Ares, pues, a part d'un gust, perquè dona gust fer aquest programa i estar parlant en ell de tot el que sap, a part d'això és importantíssim a nivell de promoció i més un programa que és un dels més escoltats, els podcasts són dels més escoltats que n'hi ha a nivell nacional des de la SER, és un luxe. Sí, i a més, Balbina, parlem de l'activitat que hi ha al Palau Ducal, a mi sempre m'agrada insistir que tal vegada hi ha molta gent encara en Gandia que no coneix que vinga al Palau Ducal, que les portes estan obertes, l'estat d'alarma, este confinament, estem en la desescalada, això també ha afectat al dia rere dia del Palau Ducal. Afectat el dia rere dia, perquè hem tingut que tancar, com tots hem tingut que tancar, és molt costós mantindre un edifici d'aquest tipus, mantindre l'activitat, ja no sols mantindre l'edifici que és costosíssim i tenim aquestes ajudes de l'Ajuntament per fer la part del que són restauracions, igual que demanem diverses ajudes, però per mantindre l'activitat, que també tenim ajuda,
és molt costós. Obrir la persiana del Palau Ducal és molt costós, però estem il·lusionats. Estem il·lusionats, és dir, que tot això que uns dies ens ha tingut molt preocupats, pensem que anem a obrir les portes, pensem que ha sigut una oportunitat, estiguent en casa, de que molta gent conega el Palau, molta gent local i molta gent de la zona que no ho coneixia, molta gent nacional també, però anem a aquest públic local que està en sa casa, que de normal no té l'oportunitat d'estar en les xarxes, crec que han donat molts continguts per estar ahí i molta gent ens ha seguit de nou, ens ha comentat, ens ha dit que vol conèixer-nos i després està la gent que ens ha dit que té que tornar sí o sí. Així que ho veiem com una nova oportunitat d'un tornar a començar. Sí que sabem que a nivell de gestió i a nivell econòmic estem com fa uns anys darrere, ara que començava tot pues, això a rodar, però creiem que és una oportunitat i creiem que la gent tornarà i que este confinament ha servit perquè la cultura es revaloritzi i en este cas el turisme cultural. Perquè el compte enrere de la reobertura està ja en marxa. Està ja en marxa. El dissabte, dia 6, obrim les portes, teníem moltíssimes ganes. Ha costat un poquet perquè les fases de la desescalada pues, han anat retrasant-se tot este tema, però creiem que ja estem preparats per obrir-nos a la gent, hem preparat l'espai, hem preparat la senyalització, hem preparat la desinfecció, està tot net, està tot a punt perquè la gent simplement tinga que vindre a gaudir, farem grups reduïts, perquè la gent no tinga que estar acumulant-se ni amontonant-se, tot un protocol que anem seguint, que sí, que mos el dicten des de Sanitat i més que nosaltres hem posat perquè la cosa estiga segura, ja ho tenim tot preparat perquè el dia 6 llançar les nostres visites. Començo directament ja les visites guiades, es manté, jo no sé si a poc anirà ampliant-se, pensant ja ampliar la programació, com anirà aquest procés d'anar augmentant des de que s'obri el dissabte? Obrirem el dissabte en un horari reduït, no és el nostre horari habitual, el nostre horari és de dilluns a diumenge, obrirem de dimarts a diumenge, de dimarts per la vespre a diumenge, un poc reduït perquè clar, anem a ser un poc cautos i anem a veure com ve la gent, obrirem sols per a visites guiades, per una qüestió de precaució. Visites guiades que el guia controli d'unes 15 persones i ho farem tot mitjançant reserva. Qui vulgui vindre a visitar pot cridar, com sempre, al 962871465 o al nostre correu visites@palauducal.com i cridant-nos sempre li donem opció a 5 visites de matí i 5 visites de vesprada, és a dir, tot anirà canalitzat amb visites guiades de 45 minuts. Això és la primera fase nostra, que esperem que dure juny. I en juliol sí que tenim planificat el nostre calendari nocturn, hem volgut, i si tot va bé, tot ens acompanya i tenim l'ajuda i el recolzament de les institucions que estem en ello i creiem que tot va així i és el que ens han transmès, podrem fer el calendari nocturn quasi en normalitat, seguint mesures de precaució, limitant els aforaments. Ampliarem visites nocturnes a un dia més, és a dir, si les fem dimarts i dijous també les farem divendres perquè aquest aforament que han perdut les puguem fer divendres. Si no passa res i en principi segueixin el cinepot es farà els dimecres. Farem sopars borjans en totes les seues mesures. Farem el tast de la duquesa perquè les empreses que ho fan estan empenyades en donar il·lusió, en que la gent reprenga la il·lusió d'eixa primavera un poc, eixa abril perdut i creiem que la gent té ganes de vindre. Així que anirem en tot. I la nostra idea és anar fins a setembre, és a dir, ampliar el calendari nocturn per recuperar aquest temps que hem perdut cap a setembre en garanties de que hi hagi més visitants i en garanties de tota la precaució perquè tota la gent pugui vindre. Pues ja podem dir que hem de tornar a estar atents a les ofertes del Palau Ducal, que este dissabte reobre les portes en aquesta cita prèvia per a visites guiades de forma responsable i amb seguretat i amb totes les normes d'higiene que estan acomplint-se. Balbina, Sandra, moltes gràcies una vegada més per obrir-nos les portes del Palau Ducal. Tornarem demà, tornarem després demà, perquè volem anar parlant amb tots els membres, els convidats a aquest programa Ser Història. Moltes gràcies, Balbina. Gràcies a vosaltres i ja sabeu que és la vostra casa. I nosaltres ja posem el punt i final a este test de Magazine Telesafor des del Palau Ducal. Demà tornem perquè volem continuar parlant d'aquest programa en que podran escoltar a través de la sintonia de Ràdio Gandia Ser, Ser Història, de la cadena Ser d'àmbit estatal amb Nacho Ares. Així és que, fins així, el test de Magazine, demà tornem.